estigui registrat i ens farem la fotografia del local, les pàgines web són web presència. Aquesta iniciativa que hem fet conjuntament amb el Govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Girona i la Fundació Puntcat ha posat el focus en aquesta vegada en el comerç i intentem que el petit comerç i el comerç local, el comerç de proximitat, els entri en aquest món digital i a la vegada que ho faci, que els hi posem molt fàcil i ara us ho explicarem, ho pugui fer amb naturalitat amb la seva llengua. Ens adrecem a tot el comerç i també professionals de Girona que no tinguin una presència a internet, que no tinguin una pàgina web, senzillament s'adrecin al web comerçlocal.cat, una persona de la Fundació s'acostarà, s'identificarà i allà mateix els hi farà la web. Per tant, en qüestió d'una hora pot sortir amb la web realitzades. Animar totes aquelles persones responsables de comerços i de despatxos professionals i d'altres tipus d'empreses que són gestionades per autònoms, és a dir, fins a 10 treballadors i gestionades per autònoms, que si no aprofiten aquesta oportunitat s'estaran equivocant greument i no estaran aprofitant totes les oportunitats que des de les administracions, perquè també aprofito per agrair la Generalitat que faci aquesta aposta decidida per les noves tecnologies i pel comerç de Catalunya, per tant, gràcies, doncs que tots aquells comerços que no apostin de forma decidida per les noves tecnologies quedaran enrere. És una eina boníssima com a mostra, com a finestra oberta a la nostra identitat en el món digital, el que també tots els nostres comerços i professionals utilitzin el domini.cat. Correu electrònic. Com el Moriscot? Interfàs.